Dies marcats en vermell, o millor dit, en vermell i negre. El Mallorca juga contra el Badalona. L'empat és suficient per proclamar-se campions del grup tercer de la segona divisió B. La primera plaça del grup permetria a l'equip haver de superar només una eliminatòria per aconseguir el desitjat ascens de segona. Que guanya per 3-1 i confirma la primera plaça. La sensació és d'alegria, de satisfacció, d'orgull del grup, de l'afició, que hem estat 38 jornades allà fent feina, sofrint. El Mallorca disputarà el transcendental play-off d'ascens contra un dels campions dels altres tres grups de segona B. Ara, però, és el moment dels crits, de les celebracions, dels agraïments. Una petita pausa per a la festa mentre l'equip espera rival. La sort decideix contra quin dels altres tres campions de grup s'enfrontarà al Mallorca per una plaça a segona divisió. Precisamente en su estadio, Real Club Deportivo Mallorca. Deportivo Mirandés. I la vida és molt capritxosa. S'ha acabat el Mallorca de segona B. Aulo, s'ha acabat. El Real Mallorca és equip de la segona divisió B. Acaba de perdre. El fútbol siempre te da la revancha y personalmente en una liga te da la revancha la semana siguiente, pero hay oportunidades que vamos a dar la revancha de año en año. Era nuestra oportunidad de venganza. Pues sí, teníem un poc el palpi de que podia passar i a més de la forma que ha sigut. Primer en casa i després fora. Pues ara queden moltíssimes coses per fer. La nit abans del partit, tot és silenci. Falten poques hores per a 90 minuts que poden determinar la feina de tot un any.
Es nuestro pasado, caballeros. De aquí venimos, así hemos llegado aquí. Estos somos hoy. De más nervios, yo creo. Cuando vas del bus al campo, cuando te estás cambiando, notas esa tensión ante un partido tan decisivo. La gent t'ho viu d'una manera que és brutal, és que se veu a la mirada, els ulls brillants i te posa la pell de gallina. Ventaja, ¿no? Llegar a tu estadio y ver la afición, cómo lo siente, cómo te ayuda, cómo te empuja, ¿no? Eso no tiene precio, ¿no? Eso ya, que mínimo que cada uno con sus cualidades, pero tiene que salir ahí al campo a partirse los cuernos y a darlo todo, ¿no? No conocen vuestro corazón. Yo sí. Lo he visto. Me lo habéis enseñado. Se lo habéis enseñado a vuestros entrenadores, a vuestros compañeros. Os habéis demostrado a vosotros cómo sois. El Mallorca juga contra el Mirandés al partit d'anada del play-off d'ascens de segona divisió. L'ambient a Son Moix és espectacular. Cuando salgáis al campo hoy, tenéis que salir con el corazón en la mano. Tenéis que sacar lo mejor de vosotros mismos y entregaros en cuerpo y alma en el campo hasta que suene el silbato. Y si hacéis eso, puede que quedemos atrás del marcador al final del partido, pero si jugáis así, jamás podrán ver todos. Apuesto lo que queráis a que estarán rechinando los dientes con cada movimiento del balón. ¿Me estáis entendiendo? El partido que hagáis hoy, desde hoy y para siempre, será como vosotros seréis recordados. Resta molt poc per tornar a la categoria que mai hauria d'haver perdut. Però clar, si tot fos tan racional, no xerraríem de futbol. I encara menys del Mallorca. El Mallorca juga en un partit tota la temporada. El 3-1, aconseguit a Son Moix a l'anada de l'eliminatòria contra el Mirandés, dona a l'equip moltes possibilitats d'ascendir a segona divisió. Tothom és al seu lloc, a la gespa, a la grada, a les cases i els bars,
They took away the prophet's dream for a prophet on the street. Now she's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. All his life he's been told he'll be nothing when he's old. All the kicks and all the blows, he won't ever let it show. 'Cause he's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. When you've been fighting for it all your life, you've been struggling to make things right. There's always superhuman strength. Fa temps que no celebraves una plaça que ja t'ignorava. Això sí, si vols tornar, has de tenir ben clar que aquesta festa és efímera i no suposa cap final. La consecució de l'objectiu és simplement el punt d'arrencada d'un altre any, una altra història, afortunadament imprevisible. Sensacional el golpeo con la izquierda del lateral valenciano del Mallorca, que se adelantó en el 4 de partido. El tanto de Ariday Cabrera, el ex de la Cultural y Deportiva Leonesa, culminando una gran acción trenzada entre Dani. Gran intervención de Manolo Reina. A la media hora llegaba el segundo. El centro de Ariday, de cabeza Lago Junior, y el balón que pega en el palo del Mallorca, y Ariday que le regala el gol a Don Prats. El tercero de la temporada para el delantero de Artà. Un tío fantástico que salva a Sevilla. Alex López de Grot, anotando el definitivo 4-1. Struggling to make